Diguéssim que fa 2.700 anys que Catalunya elabora vi o consumeix vi i posteriorment aconsegueix conèixer el conreu de la vinya. Vam aprendre de la mà dels fenicis primer, dels grecs després i després amb la Revolució Romana. Roma el que fa és popularitzar el consum del vi. Fins a aquella època, més o menys, el vi era un producte absolutament elitista, dedicat exclusivament a les classes altes de les societats, dels pobles grecs com fenicis, i també dedicat exclusivament, gairebé exclusivament, a les celebracions rituals i religioses. Diguéssim que la beguda popular era una altra, no era pas el vi, sinó que el vi era centrat era el protagonista de les festes litúrgiques i religioses de cadascuna de les civilitzacions anteriors a la nostra.